Bona tarda. Gràcies per haver vingut a la presentació de la guia d'estil per al tractament de mots xinesos en català. Gràcies als que m'acompanyeu a la taula. Vosaltres, els que sou aquí i els que som en aquesta banda, sabeu que les llengües estan sempre connectades a l'entorn i ho estan perquè per continuar existint i continuar sent útils han d'adaptar-se a les necessitats dels parlants. Per això totes les llengües, la xinesa, la catalana i totes les llengües necessàriament van seguint processos dinàmics que les fan canviar per adaptar-se a poder expressar les realitats. I aquestes realitats i aquests continguts són moltes vegades nous i els generem en el lloc de la llengua, però moltes vegades es generen fora de la realitat del domini lingüístic propi. Hi ha un munt de factors que fa que les llengües siguin dinàmiques. A hores d'ara potser encara més que no pas abans, quan les llengües canviaven una mica més lentament, més tranquil·lament. Això els del Termcat ho saben, per la història les llengües anaven adoptant termes progressivament i d'una manera pausada, però ara no hi som a temps. A hores d'ara la globalització cultural i internacional i econòmica, les relacions això també culturals i internacionals ens fan córrer molt la informació d'una banda a l'altra. També els processos migratoris, que en el cas de la llengua xinesa ens afecta a Catalunya d'una manera clara, positiva, perquè fa que moltes persones xineses hagin vingut a viure aquí. L'abast de les tecnologies que ens acosta a totes aquestes realitats d'una banda a l'altra fa que les llengües s'hagin d'adaptar si volen continuar explicant-se en la llengua pròpia. Això és el que passa a la llengua catalana, com passa a la llengua anglesa, com passa a la llengua castellana, com passa a totes les llengües. També passa molt sovint que aquestes realitats que ens venen de fora ens arriben de la mà no de la llengua directament, sinó d'una llengua que ens fa de pont, i en el cas nostre moltes vegades ens arriben conceptes, idees, productes de fora, de cultures molt allunyades, a través del castellà o a través de l'anglès, també a través d'altres llengües, però moltes vegades ens arriba de fora. Avui presentem un nou recurs, perquè vosaltres sabeu que la política lingüística es proposa sempre d'avançar en l'ús de la llengua, i per avançar en l'ús de la llengua es necessita que es doti la llengua d'aquells recursos que són necessaris, i això ho ha de fer tota llengua que vol continuar sent útil als seus parlants, i per tant nosaltres avui presentem una nova eina de corpus lingüístic, però amb una finalitat molt clara, que és afavorir que la llengua catalana pugui expressar amb coneixement, amb coherència, amb sistematització, aquells referents, aquells continguts que ens venen de la llengua xinesa. Aquest recurs esperem que sigui després útil a moltes persones, a totes les persones que utilitzen, han de referir-se a conceptes que ens provenen de la llengua xinesa, i que poden ser periodistes, poden ser persones que estan aprenent la llengua, poden ser persones que l'estan ensenyant, alts executius i executius no tan alts que tenen relació comercial amb una llengua i l'altra, traductors que faciliten que tinguem aquesta relació entre els uns i els altres. Jo hem fet com que la publicació que ara ens presentaran les seves autores és en versió digital, hem fet una divulgació per fer-la conèixer, que comença dient: has dubtat mai si escriure Pequín o Beijing? Gràcies, per ser un cas, almenys fer-ho dir els que en saben. Doncs jo sí, la veritat és que he dubtat més d'una vegada què és el que havia de dir, què és el que havíem d'escriure, què havíem de contestar quan ens ho preguntàvem. Per tant, només amb la primera pregunta jo ja crec, molt convençuda, que l'obra serà un referent. Serà un referent per a tothom que la vulgui utilitzar, per dues raons. Primera, perquè està molt ben feta, l'avalen la qualitat de les persones que componen l'equip, els que van tenir la iniciativa,
i els que l'han dut a terme, tot l'equip. Avui en tenim dues de les autores, però tenim més representació aquí davant i per tant aquest aval de la qualitat de les persones que el componen jo crec que és bo, i l'avala també, deixeu-m'ho dir, escombrar una mica cap a casa, l'aval de la qualitat del Termcat que hi ha participat donant suport a millorar en allò que ha estat possible la sistematització de l'obra. Ho avala també el fet que ha estat editat, jo crec que ben editat, no sé què opinareu vosaltres, si no corregirem el que no hagin fet prou bé, que sigui una obra de la nostra col·lecció de la Biblioteca Tècnica de Política Lingüística, amb un nou títol bo de criteris lingüístics que no és estrany, sinó que jo crec que connecta molt clarament amb necessitats, com deia al començament, amb necessitats dels parlants reals. Per tant, jo crec que com que l'obra és bona, el primer que hem de fer és conèixer-la per després poder-ne parlar obertament. Havíem pensat de donar veu com correspon a part de les autores i després hem demanat a Sergi Vicente, que és periodista, director ha estat corresponsal, ja ho sabeu, no cal que us ho expliqui perquè l'heu vist molt més que no pas el que jo pugui explicar. Ha estat corresponsal de TV3 a la Xina i és director de Barcelona Televisió actualment. Entre les dues autores que ens parlaran de la realitat del contingut i després l'altra part de la política lingüística, que és per què serveix aquest tipus de materials, perquè la finalitat és que sigui utilitzada la llengua catalana amb el màxim respecte per la llengua d'origen dels continguts que nosaltres volem expressar i per demostrar que nosaltres el que volem justament és connectar les dues coses, la qualitat de la llengua però per promoure'n l'ús. I amb aquests dos vessants, en aquest moment, si a vosaltres us sembla, us passo la paraula conjuntament a totes dues perquè us repartireu una mica l'explicació, a l'Helena Casas Tost i a Sara Rovira, que ens presentaran des del seu punt de vista més tècnic i una mica descriptiu els objectius, els destinataris i com està configurada aquesta obra perquè després la puguem utilitzar i en puguem parlar. Agraeixo d'entrada la vostra explicació. Moltes gràcies. Bé, doncs bona tarda a tothom. Una mica la idea d'aquesta presentació és explicar-vos com es va originar la idea d'aquesta guia, una mica com ha estat el procés d'elaboració i finalment quin és el producte que us estem oferint. Bé, com mostren els exemples d'aquestes fotos que hem fet, actualment la presència dels xinesos a la nostra societat s'ha diversificat molt, no? Hem passat d'associar els xinesos als basars a tot essent o dels restaurants regentats per ells mateixos de menjar xinès a tenir els xinesos presents a tots els àmbits de la societat. Va des de la restauració fins a escoles de conduir, perruqueries, no només negocis regentats per ells mateixos, sinó també els negocis regentats per catalans que ja inclouen el xinès com a reclam per atraure clients xinesos, o fins i tot el que podria ser els serveis públics com és el cartell de No Passeu, en què ja s'està adreçant també a un tipus d'usuari de perfil xinès. La necessitat d'incorporar termes d'origen xinès al català ve de lluny, no és una cosa nova. Jo, de fet, recordo quan vam, a finals dels 90, quan des de l'Autònoma es va fer el diccionari català-xinès, xinès-català, enciclopèdia catalana, jo ja vaig començar a col·laborar amb el Termcat i els hi preguntava coses, perquè jo m'encarregava de corregir el diccionari i ells em contestaven demanant-me una proposta perquè se suposava que jo era l'experta i així va començar aquesta col·laboració que ha estat continuada però que no ha deixat de ser en casos aïllats, puntuals, per anar d'alguna manera, deixeu-m'ho dir, apagant focs o anar posant pedaços. També ho posa de manifest aquesta notícia que va aparèixer al periòdico fa un parell d'anys en què a Santa Coloma s'informava que a Santa Coloma hi havia hagut aquesta iniciativa d'intentar normalitzar tota una sèrie de termes de l'àmbit de la restauració, perquè com segurament ja sabeu, allà hi ha una comunitat de xinesos molt gran i per tant se sent aquesta necessitat, no? I aquesta interacció entre el xinès i el català potser és molt més
matinera, o més quociant que no pas en el cas de potser altres zones de l'àmbit català on no hi ha tanta comunitat de xinesos. En tot cas, el que ens agradaria posar de manifest és que les iniciatives que venen de lluny han estat sempre puntuals i no hi ha hagut mai ningú que s'hagi posat a tractar aquest tema amb una visió global, per intentar donar pautes que ens serveixin per, d'alguna manera, a partir d'ara, saber tots cap a on anem. No és només una necessitat que ve de lluny, sinó que considerem que és un tema de rabiosa actualitat, la presència del xinès i del tema de tot allò xinès en els mitjans de comunicació. No fa ni un mes la portada de l'Ara ens oferia aquesta imatge en el qual el diari dedicava un dossier a la Xina i no només feien referència a coses xineses, sinó que a més ja apareixien caràcters xinesos a la portada, no sé si com a reclam o... Bé, tot això per posar de manifest que no només és un tema que ve de lluny, sinó que a més considerem que és superactual i potser que cada cop ho serà més, o no deixarà mai de ser-ho, perquè la Xina cada cop és més present a la nostra realitat. Sí, en aquest sentit, el públic i els contextos en què el xinès s'utilitza s'ha ampliat considerablement i no només gent que sap xinès, sinó gent que no en sap, i com hem vist abans, que ens parlava l'Ester, de les preguntes que ens podem arribar a fer a l'hora de tractar referents xinesos que tot sovint no sabem, no en tenim la resposta. Molts, no sé si vosaltres us heu preguntat mai com escriure certes coses, com es poden llegir, si és que les he de llegir, si dos referents que penso que són el mateix en realitat no ho són, com m'he d'adreçar en xinès, és a dir, l'amplitud dels contextos i dels usuaris ha fet que les preguntes s'adrecin a més gent, i en aquest context és on nosaltres hem vist la necessitat d'intentar fer un intent de donar resposta a totes aquestes preguntes des del món acadèmic i posar-les a l'abast de la societat en general. Sí? Sí, d'aquí neix una mica la guia, de copsar que hi ha una necessitat social i que nosaltres ens sentim en la posició privilegiada des de l'acadèmia, amb els coneixements i amb la capacitat per poder oferir un producte que doni resposta, satisfagui aquesta necessitat social. En definitiva, i de manera resumida, els objectius que ens vam plantejar amb aquesta guia eren 3. En primer lloc, establir uns criteris clars i consensuats de com hem de tractar els termes i referents en general que són d'origen xinès en textos en català. En segon lloc, fixar la terminologia i oferir els coneixements enciclopèdics necessaris per contextualitzar-la l'ús. I en definitiva seria l'objectiu més general, que seria oferir una eina de consulta que sigui fàcil, que sigui eficaç, però que a més sigui molt rigorosa des del punt de vista acadèmic, però que pugui arribar a tots els públics. I amb això lligo la següent diapositiva, que serien qui són els destinataris d'aquesta guia. Bé, ja ha sortit una mica aquí, no penseu que perquè és coses del xinès només la gent que sap xinès són els usuaris d'aquesta guia, que també. A vegades ens trobem que els mateixos xinesos no saben com tractar paraules d'origen xinès que no estan escrites en xinès. Vull dir que també són potencials usuaris, però va molt més enllà d'això. De fet, i penso que sobretot les persones que han de puntualment o de manera periòdica tenir un contacte amb el xinès i precisament no en saben, són els que potencialment poden trobar una resposta als dubtes que els hi plantegi el xinès. Des de periodistes, que segurament cada dia han d'informar de notícies de la Xina, com passant per traductors, que potser tradueixen llibres que són de l'anglès però que tenen referents xinesos, que acaben preguntant als terminòlegs perquè pensen que segurament tindran més recursos per decidir la forma més adequada, passant per bibliotecaris que potser han de catalogar un llibre en xinès o no en xinès però que està escrit per un xinès, etc. Vull dir, el ventall d'usuaris és molt gran. De fet, gairebé tots els professionals que treballen amb la llengua en algun moment, que som tots, es poden trobar amb la necessitat de no saber què fer amb un terme o amb una paraula d'origen xinès. A partir d'un buidatge que vam fer de molts tipus de textos, però sobretot textos de tipus de la premsa,
identificant quines eren aquelles àrees en què veiem que hi havia més errors i més vacil·lacions, vam arribar al consens de que la guia havia de tenir una sèrie de capítols, que són aquests 12 capítols, que hem dividit en 2 blocs a mode de presentació. Els primers 4 serien més de tipus transversal o més de qüestions més de tipus lingüístic i afectarien, que establirien els criteris generals i afectarien tota la resta de capítols, i els capítols que estarien marcats amb negre en aquesta llista són els capítols que hem agrupat de manera temàtica, que serien per temes. I finalment hem inclòs 5 annexos, que ja explicarem quins són més endavant, 2 dels quals es poden trobar en línia de manera interactiva. Bé, i a continuació el que farem és exemplificar amb alguns exemples com vam fer aquest buidatge per tal d'identificar quin tipus d'errors i de problemes presentaven els termes d'origen xinès. Per exemple, en aquesta pàgina web que era per comprar entrades per un esdeveniment cultural, es fa ús del terme que em costa de llegir des d'aquí, però de fanals xinesos, que per les raons que expliquem a la guia, que no ens hi detindrem perquè no tenim temps, doncs considerem que no és el més adequat, que no és el terme més adequat, i fem una proposta. Molt sovint aquest tipus de mal ús o ús poc acurat dels termes es deu a un desconeixement de la realitat original. I per tant, a nosaltres ens sembla important també contextualitzar les nostres propostes per justificar per què optàvem per una i no per una altra. Un altre exemple de mal ús dels referents xinesos seria aquest, en què es parla de l'horòscop xinès, els 12 animals de l'horòscop xinès, i en lloc de presentar el conill o la llebre ens presenten el gat, o sigui, per un cop ens donen gat per llebre, som nosaltres els que els donem gat per llebre. És un exemple que s'ha tret de l'ABC, que és un mitjà que és en castellà i som conscients d'això, però pensem que, com ja ha dit l'Ester Franquesa, molts cops el català ve mediatitzat pel castellà i el tipus d'errors són els mateixos. A vegades fins i tot ens contamina el fet de passar pel castellà, i aquest exemple ens agradava i pensàvem que aprofito per dir que hi ha una versió de la guia en castellà també que està en procés de publicació, que no és exactament el mateix producte perquè la realitat sociolingüística també és diferent, però no és el dia de parlar d'aquesta guia. Una altra font important de problemes del tractament dels termes xinesos d'origen xinès són el cas dels culturemes o els referents culturals, en què veiem que hi ha una vacil·lació a la manera d'incorporar-los en català. A vegades el que es fa és utilitzar la paraula de l'anglès, altres vegades es tradueix però no hi ha una sola versió de la traducció. Aquí veiem, jo no puc llegir des d'aquí. La olla de Sichuan o la fondue xinesa. Exacte, tot estan fent referència a la mateixa realitat, o bé es transcriu com a huokuo, però està mal transcrit. En fi, a vegades s'adapta. Veiem que hi ha diferents criteris a l'hora d'introduir-los. No és que ens sembli que un és millor que l'altre, això ho hauríem de veure depèn del context, però en tot cas pensem que és important que hi hagi una coherència en un mateix text, i això malauradament molts cops no és així. Sí, com ara aquí. Com aquest i el següent. I el següent, i per donar una mica de diversitat de fonts que hem fet servir, veiem aquest prospecte de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, en què s'anuncia una activitat i es presenta el terme de Tai Chi Chuan de 3 maneres diferents, que a més cap d'elles coincideix amb la que finalment donaríem per bona en català, que seria la forma adaptada, amb TX, perquè hem considerat que ja estava molt arrelada i tenia un ús molt extès adaptada en català, però ni duria guió ni seria majúscula. És un exemple perquè veieu la diversitat de textos. Sí? Vols que continuï? Aquí tenim un exemple extret d'un dossier del CIDOB, és a dir, escrit per especialistes, per tant hi ha coneixedors del tema, amb la qual cosa és d'esperar que el resultat sigui bo, i ho és. Aquí tenim 2 paraules transcrites fent servir la transcripció en pinyin, que és, pels que no ho sàpiguen, és el sistema de transcripció dels caràcters xinesos que s'adopta ara internacionalment, i que té unes normes ortogràfiques que caldria seguir o que seria bo que se seguissin. D'entrada, poca gent les coneix i poca gent les aplica dels que les coneixen. Llavors, és convenient fer-ho bé per no perdre els referents
de les paraules a les quals es refereixen. Aquí la unitat del xinès del pinyin seria la paraula, i aquí tenim un exemple de paraules mal separades, que pensareu, és una punyeteta, que sí, en aquest cas ho és perquè el referent sí que el coneixem, però desvirtua molt i li dona molt poc valor al text, no? Venint d'un especialista penses, ho podríem haver fet més bé, no? Sí, potser aquí el que podem dir és que la síl·laba en xinès seria xiao, no xia. Xia és una altra síl·laba en xinès, vol dir una altra cosa, per tant s'hauria d'haver separat xiao i guioping. Aquí també hem de dir que, clar, entre l'autor que escriu el text i el producte final hi ha altres intermediaris, que pot ser el maquetador, que poden introduir errors d'aquest tipus. De fet, a nosaltres ens va passar amb aquesta guia, que en el moment de les galerades vam detectar que hi havia paraules en pinyin que estaven mal separades, doncs perquè el maquetador ho ha d'ajustar i no coneix les síl·labes, no? Exacte, no? Vull dir que s'està molt alerta perquè, clar, fins i tot nosaltres que estem parlant d'això ens ha passat, no? Vull dir que bé, que passa a les millors famílies, però que potser que estaria bé que els maquetadors, els editorials, també tinguin, no costa res tenir una llista de les síl·labes al pinyin i consultar-ho, no? I ara tenen l'eina, si no ho fan és perquè no volen. Ja no hi ha excusa. Un altre exemple de mal ús de la transcripció del pinyin serien aquests aquí, on la base de transcripció del pinyin són les paraules, no els caràcters com és en l'escriptura xinesa. I bé, això sovint no es fa bé i el problema bàsicament és que es perd el referent. O sigui, una persona que sap xinès llegint cada caràcter transcrit separadament li costa d'entendre de què està parlant. Per tant, és important respectar la regla número 1 de l'ortografia del pinyin, que és el que transcrivim junt són les paraules. Com funciona el català o el castellà o l'anglès, que entre paraula i paraula hi ha una separació, cosa que en xinès, en caràcters, no passa. En aquest exemple, tret d'un catàleg de les biblioteques a Catalunya, veiem un altre tipus de problema, que són les incoherències terminològiques, també que es deuen a un desconeixement de la realitat original, de la cultura original. En aquest cas es fa referència a la llengua d'aquests vídeos i tant si fa referència com a xinès, com per exemple mandarí o cantonès, taiwanès, no tenim clar si xinès i mandarí fan referència a la mateixa realitat o no. Això, si haguessin llegit el primer capítol de la guia, doncs ja no haguessin comès aquesta incoherència terminològica. Penso que són coses que es poden resoldre fàcilment. Vinga, va. Un error molt comú que trobem a diari pràcticament és com referir-se als personatges xinesos. Aquí hi ha una notícia que parla de mandataris xinesos, per tant, gent molt coneguda. Parlem de Xi Jinping, el president de la Xina, i a continuació es refereixen a ell com a Jinping, que seria aquí com parlar de l'Artur Mas i després tractar-lo d'Artur al llarg de la resta de la notícia. Això és un desconeixement de la cultura xinesa, en el que els noms de les persones estan compostos primer pel cognom i després pel nom. Una dada tan senzilla com aquesta, si s'explica, facilitaria molt les coses i no donaria lloc a notícies que fins a cert punt són una miqueta ridícules, parlar de l'Artur o del Mariano, que diguem que no ho hauríem de fer. I aquí és un altre exemple molt similar, parlant d'antropònims, en què aquí hem girat el nom i el cognom, Zhang Yimou, un director de cinema xinès que segurament molts de vosaltres coneixeu. Aquí l'autor devia pensar, mira, que això jo sé que és el cognom, que és Zhang, i Yimou és el nom, ho canvio, li giro l'ordre, però no és coherent amb la resta de la notícia perquè a dalt parla de Mo Yen i no l'ha canviat, per tant hi ha un garbuix que el que denota és un desconeixement de la cultura d'origen, i que és molt fàcil de resoldre. Fins aquí us hem ensenyat tot d'exemples dels problemes que hem trobat i als quals nosaltres volíem donar resposta de manera il·lustrativa. A partir de tots aquests problemes vam confeccionar la guia i llavors tots els capítols que abans us he presentat en forma d'estructures segueixen un mateix sistema. Comencem parlant del problema, li donem el context adequat per donar una explicació de com pensem que l'hauríem de tractar i finalment donem una sèrie de recomanacions que resumim al final de manera molt esquemàtica. Aquí simplement us mostrem dos de les recomanacions dels dos capítols que hem tractat ara aquí amb els exemples, perquè veieu com està estructurada la guia.
En el cas dels referents, no? Hem vist que es podien introduir de 3 maneres, amb pinyint, adaptats o amb traduccions. No? Nosaltres som partidàries d'adoptar en la mesura del possible el pinyint, sobretot en la terminologia que s'incorporarà nova i que no tenim, i deixar les formes adaptades o traduïdes només en els casos en què realment estiguin arrelades en la nostra realitat catalana. No? També volem evitar traduccions reduccionistes, com afegir-hi xinès a tot arreu, com la mànida xinesa, els fanalets xinesos, tot és xinès i al final no sabem què és. Sí? Llavors potser quasi que és millor referir-se al referent pel pinyin que no pas afegint xinès, que no vol dir res, no? Al cap i a la fi. I en tot cas, no? Tal com ha dit la Sara abans, qualsevol de les 3 formes considerem que és bona, tot i prioritzar-ne una per sobre les altres, però ser una miqueta coherent en l'ús d'aquestes 3 maneres d'incorporar termes xinesos en català. Aquí tenim les recomanacions dels antropònims, com hem dit, són partidaris de conservar l'ordre xinès, posar primer el cognom, després el nom, escriure el nom bé, seguint el pinyin, sense guionets. Sí? L'ús de formes de tractament pot ajudar també a evitar aquesta mena de problemes i també és una manera molt habitual de referir-se a la gent a la Xina, sí? Que també apropa una miqueta. Què més? Evitar transcripcions obsoletes, sí? És a dir, ajustar-nos un altre cop a les normes del pinyin, sí? I fer servir només transcripcions diferents o traduccions, no? de personatges que ja coneixem tots d'una altra manera, o sigui, com Confuci, no? Per exemple, o persones que procedeixen de Hong Kong a Taiwan que tenen un sistema de transcripció diferent. Fins aquí els continguts de la guia. La guia s'acaba amb 5 annexos que teniu aquí, 2 dels quals són en línia, que són els que teniu marcats de color blau, que ara us ensenyarem molt breument. Sí? En aquests annexos hi han tingut una part, una tasca molt important des de la Direcció de Política Lingüística, que ens han fet una feina molt acurada i que s'hi han dedicat molt, sí? S'ha fet amb molt d'amor i pensem que li donen un valor afegit a la guia molt important. Sí? Aquí tenim el primer. En el primer hi tenim tot el repertori sil·làbic del xinès, totes les síl·labes, transcrites en 2 sistemes de transcripció més l'AFI, i a continuació, en l'última columna, hi teniu el so. Sí? És a dir, si voleu saber com sona la síl·laba ba, que potser pensareu que és ba, doncs podeu sentir que no és ba, sinó que és pa. Sí? Com pa. Sí? És a dir... Sí, és a dir... per tothom qui realment tingui interès a saber com es pronuncien, doncs aquí teniu la resposta. I l'últim dels glossaris, l'últim dels annexos, que és un glossari, aquí hem recollit els termes que hem anat veient que sortien de manera més recurrent i que causaven problemes. No és exhaustiu, perquè és un glossari i no és ni un diccionari ni està al dia del tot ni és el que pretén, no? Però sí que recull la problemàtica més general que hem trobat. I també es poden fer cerques per diferents camps. La nostra idea és anar alimentant tota la nova terminologia que anem incorporant del xinès directament al cercaterm, sí? De manera que aquest glossari sí que el podem anar actualitzant, però no sigui la font de referència, sinó que la font de referència de termes, sí? Sigui el cercaterm del termcat. Sí? Aviam, ara he de tornar... Per centralitzar-ho tot en un únic punt, que si no, quan tenim diversitat de fonts és quan correm el risc de no ser coherents, no? Finalment, la guia, aquesta és l'enllaç on la podeu trobar, i si anem aquí a la pàgina, en aquesta pàgina web, aquí teniu la guia amb el PDF, amb els dos annexos que hem dit que es podien consultar en línia. És una guia que és oberta a tothom, podeu descarregar el PDF on vulgueu, és a dir, és oberta, gratuïta i simplement el que volem és difondre-la de manera que tothom pugui fer-ne l'ús que estigui necessari. Sí? Jo diria que aquesta guia, o sigui, avui presentem un producte, però no el concebim com un producte acabat, sinó que la llengua és viva, és dinàmica i de fet
ho veiem més com un work in progress, no? Esperem que ara els usuaris ens donin feedback, no? Ens diguin què els sembla, si han trobat a faltar coses, Sergi? Doncs ens interessa molt saber l'opinió dels usuaris i bé, estem preparades, no?, per entomar el que d'alguna manera la societat, no?, ens reclami de nou. Per nosaltres és una gran... Ens fa molta il·lusió que després de 3 anys de treball, de feina, doncs puguem des de la universitat transferir a la societat una sèrie de coneixements, que la nostra primera prioritat és que sigui útil i ja amb aquest objectiu al cap tenir feedback d'aquesta utilitat o no i de maneres com ho podem millorar, de fet seria la nostra, ens faria felices, diguéssim, poder tenir aquest feedback i poder-ho millorar. Acaba. Doncs res, per acabar, agrair a totes les persones que han fet possible això. Des de les autores, sisplau, jo us demanaria que us aixequéssiu perquè us vegin també, la Xiang Hongxu, la Sílvia, sisplau, i Mireia, només perquè us vegin, perquè som un equip fantàstic, que hem treballat molt bé, que ens hem complementat molt bé, amb diferents sensibilitats. També haig de dir que els debats no ha estat fàcil arribar a un consens, vull dir que els debats han estat durs i sobretot a les institucions que ens donen feina i que han permès que puguem fer això amb hores de feina i sobretot a la Direcció General de Política Lingüística, el Trencat i l'Institut d'Estudis Catalans, que han estat a les institucions de la llengua, que ens han donat aquest suport i han fet possible que aquest projecte sigui realitat i avui us el podem presentar aquí. I res més, això és tot per part nostra. Moltes gràcies. Helena Casas, Tost i Sara Rovira, jo ja us deia que sabíem que el resultat era de qualitat, l'explicació també ho ha estat. Gràcies per la vostra explicació i per oferir a les institucions també la possibilitat de treballar amb un equip acadèmic bo per després transferir a la societat el resultat i que els usuaris puguin utilitzar les eines que nosaltres posem al seu abast. Passo ara la paraula, com us avançava abans, a Sergi Vicente, que com sabeu ha estat corresponsal i deia abans també a la Xina durant, em sembla que 12 anys, dèiem ara més o menys ens ho expliques una mica com el temps que hi has estat i que segur que quan vas acabar en sabies molt més que al començament, però que en començar et devies trobar amb molta manca de solucions, amb vacil·lacions, amb dubtes, amb no saber per on començar, pel que fa a la llengua, per la resta ja no ens hi posem, pel que fa a com tractar la llengua xinesa quan l'havies de traslladar a la llengua catalana. Suposo, m'agradaria pensar, que si ara et fessin aquest mateix encàrrec i tu te'n poguessis anar amb aquesta eina digital en el teu ordinador o en el teu iPad o en el teu telèfon intel·ligent, estaries una mica més tranquil pel que fa a les teves comunicacions en llengua catalana en relació als referents. Esperem que sigui així i que després també puguis traslladar tu i tot l'equip de comunicadors que pugui utilitzar aquesta informació per millorar i continuar aquest projecte que hem començat. Gràcies. Moltes gràcies, primer per la invitació i després per les bones paraules. La veritat és que abans de res és un privilegi poder estar per un cop acompanyat de dones amb cap home. Normalment sol ser al revés i és que fa patxoca. No, parlàveu d'usuaris, no? Clar, jo ja ho he deixat de ser perquè des de finals de desembre que vaig tornar per ser director de BTV, em van nomenar director de BTV i per tant l'usuari, en aquest cas de TV3, que li convindria una guia com aquesta, que ara ho estava mirant i m'estava fixant en tot, i realment és extraordinari com una eina realment útil, és en Francesc Canals, que el tenim allà, que per molt que ell és molt discret i que no... I ell serà el meu substitut i per tant ell sí que serà un dels usuaris de tota aquesta unió de possibles usuaris que segurament hi trobarà moltíssima utilitat. A mi m'hagués anat molt bé, sincerament. Volia començar amb una anècdota i que, de fet, ja em corregireu perquè jo l'he sentida moltes vegades i per tant no sé si té gaire rigor històric, però en qualsevol cas és força significativa, que és que quan vas a Macau t'expliquen que dius, escolta, el nom de Macau en xinès és Aumen, no? Com és que és tan diferent Macau?
I t'expliquen, no sé si és veritat, però t'expliquen que quan els portuguesos van arribar allà per colonitzar aquella zona, sabeu que Macau va ser una colònia portuguesa de molts anys, els deien, escolta, com es diu aquest lloc? I deien, Macau, Macau. Però en realitat el xinès d'allà li estava dient, no sé què m'estàs dient, no ho sé, era Macau, Macau. I es van quedar amb el nom de Macau. No sé si això té gaire, insisteixo, no sé si té gaire rigor històric, però com a mínim és la llegenda que corre. Evidentment, des d'aleshores, estem parlant de fa més de 100 anys, fins ara han canviat moltes coses. Però fins i tot quan jo vaig començar a estudiar xinès, parlem de l'any 2001, i cap allà el 2002 ja tenia clar que me'n volia anar cap a la Xina, aleshores estava a Televisió Espanyola i volia deixar-ho tot i anar cap allà, a mi em tractava una mica com un fric, no? Allò, estàs boig, no? Què faràs a la Xina? Allò com dient... I en termes relatius és molt poc de temps. Des d'aquell Macau fins a la meva aproximació a la Xina i fins i tot en aquesta última etapa, com a mínim la que he viscut jo, la veritat és que les coses han canviat moltíssim. Ara tinc entès que hi ha bufetades, per exemple, per estudiar xinès a l'Escola Oficial d'Idiomes, que quan jo vaig anar-hi, d'alguna manera era l'opció última quan no t'havien quedat places per estudiar altres llengües que la gent sí que volia fer, com el francès o l'alemany. Aleshores simplement t'hi apuntaves i anaves i de fet hi havia molta gent que no acabava el curs perquè ho trobava massa difícil. Està claríssim que en tots aquests anys i cada cop més el xinès ha adquirit la posició que segurament li mereix al món. No podríem fer algunes conferències en anglès perquè tothom les entengués, però segurament tard o d'hora arribarem a un nivell prou alt que s'hi assemblarà. D'això n'estic convençut. I per què dic això? Doncs perquè, òbviament, hem de fer una feina des de les nostres institucions i això s'emmarca dins d'aquest context per posar-hi ordre, perquè al final la utilitat d'això és posar-hi ordre, sobretot quan aquells que hem estat en contacte amb aquella realitat i l'hem hagut d'explicar cap aquí, hem anat improvisant. Improvisant doncs, perquè no teníem referents com aquests. Recordo, per exemple, quan vaig aterrar a la Xina, vaig tenir un primer any molt d'immersió. Jo havia estudiat un any de xinès a l'Escola Oficial d'Idiomes i després vaig tenir uns primers mesos d'immersió, de coneixement del país, de ser molt autodidacta, de viatjar, en què em va sorgir l'oportunitat de fer col·laboracions per TV3. No va ser un encàrrec de TV3, sinó que jo ja em trobava en aquells moments a la província de Shanxi, a la ciutat de Taiyuan, fent de professor d'anglès en una escola. I ens trobàvem amb problemes de tota mena quan havíem de començar a fer informació sobre la Xina de manera pionera, perquè TV3, en aquest cas jo, vam ser els primers, la primera televisió de l'Estat a tenir una corresponsalia fixa a la Xina. Tot i que jo vaig començar a fer cròniques des d'aquella ciutat de l'interior de la Xina, que es diu Taiyuan, i era així perquè em trobava allà fent classes d'anglès i em vaig trobar amb una crisi que era la pneumònia asiàtica i l'havia d'explicar. Començar pel mateix nom de Taiyuan, hi havia molta gent que no, a la redacció va sorgir aquest problema, no? Com firmes Sergi Vicente TV3 Taiyuan o fem una altra fórmula? Clar, Taiyuan pot pensar que estàs parlant de Taiwan, no? Perquè la gent té molt present el referent de l'illa de Taiwan, que és una realitat, un territori completament diferent allà on em trobava, amb moltíssims centenars de quilòmetres de distància. Al final vam decidir que firmaríem com a Sergi Vicente TV3 Shanxi, que era la província, i que per tant generava menys conflicte. Després ens vam trobar, quan vam finalment visitar no la província de Shanxi, sinó la província de Shanxi, que ens trobàvem una altra mena de problemes i per tant li afegim una mica més de complicitat. Per entendre Shanxi, la primera és aquesta, Shanxi, això és muntanya, això és oest, això és el nom d'una província i la traducció que fem nosaltres i que vosaltres heu inclòs en aquesta guia és així, li posaríem tot en minúscules, sense espai, Shanxi, i després ens vam haver de trobar a l'altra província que havíem de firmar des d'aquesta, que és Shanxi, que nosaltres ho escriuríem amb dues As, però en qualsevol cas per l'espectador sí que generava una certa confusió i per tant d'aquella resolució principal inicial l'havíem acabat complicant més fins i tot. Són coses que ens hi anàvem trobant. Recordo una altra anècdota molt interessant, que és que quan vam haver d'explicar una història de vols entre Barcelona i Xangai, una ruta que va obrir Air Europa, aquells vols aterraven a l'aeroport internacional de Pudong,
que nosaltres ho llegiríem aquí com a pudong, però en xinès, per una qüestió fonètica que no explicarem, que segurament descriveu força bé, doncs ho pronunciaríem pudong. Vaig acabar sortint a la PM, perquè m'entengueu. Qüestions fonètiques, però també qüestions de coneixement general. Quan anaves a una zona i havies de referir-te a aquella delimitació administrativa, tenies problemes perquè encara no tenies prou coneixement. Estem parlant dels primers anys en què el meu coneixement de la Xina òbviament era limitat, un país molt gran, un país des de la nostra realitat molt complexa, i no sabies si el Xian, el Zheng o el Sun com els havies acabat de traduir, perquè estaves parlant des de comarques fins després districtes. Les delimitacions administratives no equivalen exactament a les d'aquí, i a més la Xina és un país tan gran com tot Europa, i per tant has d'acabar d'ajustar, i amb això també genera una certa confusió a l'hora de les traduccions, però que tu has d'anar improvisant, perquè en qualsevol cas has de fer aquella feina, has d'explicar la història que has anat a fer en aquell lloc en concret. Per cert, abans parlàveu dels noms, que aquí tenim la mania moltes vegades de referir-nos, a molts diaris ho hem vist moltes vegades publicades, al president Jintao, per exemple, o el president Jinping, o sigui, el president Artur, i això generava una certa xerrameca entre els corresponsals de dir, escolta, al meu diari hem fet això, i s'enfadaven, perquè d'alguna manera tu et senties responsable d'aquesta transmissió, d'aquest coneixement general, i per tant responsable de vehicular de manera correcta l'equivalent català a allò que tenies en xinès. I per tant aquesta guia d'alguna manera també ens pot servir de referent a tots aquells que d'alguna manera estaven perduts fins ara. A nivell d'escriptura també, els rètols, ens hi trobàvem moltes vegades, escrivim Urumqi amb CH, que és com ho escriuen els anglesos, per exemple, o escrivim amb TX, que és com escriuríem nosaltres l'equivalent a la CH del castellà, o Xingtian, tu els hi passaves el rètol que havien d'escriure Xingtian, Q, I, etc., i ells, com que detectaven que allà entre una Q i una I, segons la nostra lògica, hi hauria d'haver una U, doncs li posaven una U, i clar, allò en xinès és il·legible, per exemple, perquè la Q i la I es pronuncien Xi, i per tant aquí hi havia un error ortogràfic molt evident per tota aquella gent que té un coneixement de la Xina o del xinès. D'aquella obsessió inicial meva per ser super rigorós, perquè jo penseu que volia fins i tot ajustar moltíssim la fonètica, però clar, el xinès té una cosa que són els tons que en català no els pots traduir. Vaig passar, i em volia fixar molt en dir la paraula amb el to correcte, si és Xingtian o si és Xingtian, i al final d'aquella obsessió inicial en ser gairebé dogmàtic, he d'admetre que vaig acabar aplicant una mica de sentit comú i acabar pronunciant les coses d'una manera que fos força intel·ligible per a la nostra audiència, perquè això, i també ho he explicat, és una cosa que hem de tenir en compte. Tu no estàs parlant per una realitat xinesa, sinó que estàs parlant per una realitat catalana, i això és equiparable a tota la resta de professionals que poden fer ús d'aquest manual. En qualsevol cas, la nostra aproximació al que anomenem Xina, llengua xinesa, xinesos, és molt recent. Tot això encara s'està fent, encara està fent xup-xup, i mentrestant tenim una quantitat d'intercanvis que s'accelera, ja sigui a nivell de turistes, a nivell d'estudiants, d'empresaris, en les dues direccions, que fa que hi hagi una necessitat, una certa urgència per posar-hi ordre. Parlàvem de noms, per cert, i no em vull deixar una cosa, que és que amb els noms xinesos, els quals nosaltres diem que està malament, i jo estic d'acord, de canviar el nom i el cognom, perquè si és Li Keqiang és Li Keqiang, no és Keqiang Li, però passa una cosa també, que és que ells tenen una certa desorientació. Per exemple, quan van estudiar un país com el nostre, als Estats Units, que per qüestions administratives, suposo, han d'ordenar posar primer el nom i després el cognom. I al final, per una qüestió pràctica, entenc, molts xinesos es deuen trobar que han d'adaptar el seu mateix nom i invertir-hi l'ordre. Aleshores, al final, suposo que acaben tenint un batibull important. Per tant, aquesta guia té un repte múltiple a nivell de diferències fonètiques, òbviament, té un altre repte a nivell de grans diferències d'escriptura a la mateixa Xina, perquè no és el mateix l'escriptura que fan
a la Xina continental que el que han fet a Macau, a Hong Kong o també a Taiwan o fins i tot a la Xina ultramar. Han utilitzat sistemes diferents i també, òbviament, de la transcripció. A la Xina s'ha utilitzat, com dèiem, el pinyin i a altres llocs, i tot això entenc que ho expliqueu i que, per tant, d'alguna manera acaba posant ordre. Em deies que tenia algunes coses que potser no hi estava d'acord. No era tant això, sinó el fet de ressaltar que al final cadascú tindrà la seva pròpia interpretació, perquè com que tot això ha anat, cadascú ha tingut la seva pròpia interpretació en paral·lel, a mi no m'estranya quan dèieu que teníeu reunions intenses per acabar de decidir quines opcions acabaven formant part de tot això. Per exemple, a TV3 a mi m'havien insistit sempre en posar Mao Tse-tung, que era el que tradicionalment aquí havien fet servir, i jo em resistia a tot això, i feia servir Mao Zedong, que és el que fan servir allà. Doncs, per tant, fins i tot aquesta guerra també existeix internament entre els mitjans de comunicació, sobretot quan tens alguns periodistes que tenen un cert coneixement sobre aquella realitat. Com deia, la guia posa ordre a tot això, però sobretot posa ordre a tot això amb un rigor i amb un criteri indiscutible, perquè l'ha fet gent que en sap. Jo sóc optimista i estic convençut que mica en mica anirem neutralitzant aquest efecte de les improvisacions. Era molt necessari. Destacar algunes coses més concretes a nivell de topònims. Veig que, per exemple, preferiu el Pequín i el Xangai, que són els que tothom coneix. Aquesta discussió va existir també a la redacció de TV3. Però per què diem Pequín i no diem Beijing, que és el que diuen ells? I de fet, en aquest mateix paper aquí també ho tenim. Heu dubtat mai si escriure Pequín o Beijing? Doncs la reflexió que teníem, i suposo que veu arribar a la mateixa conclusió, és que no diem London, sinó direm Londres, perquè són paraules o topònims que estan molt establerts a casa nostra. Però en canvi em sorprèn que hagi optat per Nanjing i no Nanquín. I tots sabem, per motius històrics, la massacre de Nanquín, que també aquí està molt reconeguda. Per tant, això em sorprenia, perquè, per exemple, el criteri dels lingüistes de TV3 és optar per Nanquín perquè consideren que està prou establert. No és que no hi estigui d'acord, sinó que al final, com diuen en castellà, cada maestrillo tiene su librillo, i no m'estranyaria que hàgiu suat mans i mànigues per arribar a determinades conclusions. En noms propis és interessantíssim que destaqueu coses com Jackie Chan. El Jackie Chan, si dieu Jackie Chan, us referiu a Jackie Chan a la Xina, ningú sabrà a qui us esteu referint, perquè és Chen Long, i fins i tot el cognom és diferent, perquè aquest Chen a Hong Kong es pronuncia Chan, i per tant encara ho compliquem moltíssim. Aquella és una realitat molt complexa també a nivell lingüístic. Unitats de mesura. Recordo una altra anècdota, i aquí he posat simplement un exemple, que és el del mu. Un mu és una unitat de mesura que es fa servir per l'agricultura. Jo, de fet, no havia fet alguna vegada el càlcul mirant a la Wikipedia o per internet, perquè al final havies de fer, si havies de descriure quantes hectàrees tenia un pagès, doncs havies de fer una referència precisa i que fos comprensible per l'audiència. Són 666 metres quadrats. Clar, com tradueixes aquest pagès té tants mus de terreny, no? Però al mateix temps és una unitat que és indestructible, o sigui, no la pots equiparar a una hectàrea perquè has de fer un càlcul matemàtic que encara ho faria molt més difícil, i per tant és interessant respectar aquestes unitats de mesura xineses que són totalment diferents a les que es fan servir a la resta del món. Qüestions culturals, com la de perdre cara. Aquí algú pot arribar a entendre, però jo mateix hem tingut aquesta discussió no només a nivell del que explicàvem com a periodista, sinó també a casa, o quan jo faig, amb la meva dona xinesa, quan faig traduccions simultànies, que les faig molt d'estar per casa, perquè el meu nivell de xinès no és molt menys equiparable al vostre, però has d'improvisar també. Clar, com dius Tiao Lien, no? Com dius perdre cara? La qüestió de la cara és una qüestió molt important a nivell cultural pels xinesos, i per tant està molt bé que hàgiu tingut en consideració tot això. Per cert, us confesso que no sabia que els jiaozi són crestes de vapor. De fet, jo quan havia de traduir-ho era incapaç de fer una equivalència. Sí, és una cosa entre els tortellini, però el vapor, però sí, el vapor bullit, bueno, en fi.
I per acabar, recullo aquesta reflexió que fèieu totes vosaltres. Això és una evolució, és una cosa que és un document que caldrà anar actualitzant, que caldrà anar discutint, també per el creixent pes de tota aquella realitat. I sobretot això, insistir en que l'usuari final sempre serà el de casa nostra, i per tant crec que això requeria una gran dificultat i que vosaltres ho heu resolt de manera òptima. Els aplaudim a tots. Moltes gràcies, Sergi Vicente. Aprofitant que els tenim aquí, no sé si abans els he consultat si voldrien, no sé si vosaltres voleu fer alguna pregunta, alguna observació, i que us contestin. Saber Salvador, de la Direcció General. No sé si sóc el més indicat per explicar-ho, però els meus 12 anys d'experiència allà sí que m'acrediten en aquest sentit, però el fet de la cara és com... De fet, nosaltres tenim una expressió que és molt similar, tens la cara molt dura, no? Ells també tenen aquesta expressió. Mira, li han de ho, no? És molt dura, no? I és una qüestió que té a veure amb l'ofensa, amb el respecte, fins i tot amb la humiliació. Quan tu deixes en evidència algú, quan tu acabes deixant algú pràcticament humiliat o ofets, li has fet perdre la cara, d'alguna manera l'has desemmascarat, i aquella persona desemmascarat, però en el sentit de l'has deixat despullat, i per tant ha perdut, diguéssim, s'ha empetitit. És una qüestió psicològica, si voleu, i també cultural. I en canvi, quan tens la cara molt dura, doncs no tens cap mena de vergonya a l'hora de dir certes coses, no? I això em costa de traduir. Jo he optat sempre per perdre la cara, però no tothom m'entén quan ho explico. No sé si podríeu... En anglès ja es fa servir aquesta expressió, face loss, face, però aquí en català no gaire. Nosaltres fem un parell de propostes que es poden consultar al glossari online. Com podeu veure, pèrdua de reputació, o la més literal, que és perdre la cara, però potser la primera és més explicativa. No és una proposta, no es pot traduir d'altres maneres. Pèrdua de credibilitat pública, potser també podríem adaptar-ho al context. Sí, per ells és molt important. De fet, quan per exemple festeges amb una noia xinesa, una de les coses que més els emprenya és que els fas perdre la cara amb el seu cercle d'amics o amb el seu cercle familiar, perquè hi ha moltes coses que tu no tens en compte, perquè no pertanys a aquella cultura i per tant que no tens en compte i no has previst, i sense voler-ho moltes vegades els fas perdre cara perquè no els fas quedar bé, per entendre'ns, no? Sí, una mica de fet, sí, i de fet a vegades, per molt que ens sembli una realitat molt estranya, molt exòtica, jo crec que hi ha molts paral·lelismes. El que passa és que calen codis per saber interpretar la realitat. Però moltes vegades és una qüestió de codi, no és que estiguem parlant de coses totalment diferents. Nosaltres tenim això, tens la cara molt dura, no? I és exactament el mateix. No sé si he acabat de... Voleu fer alguna altra pregunta? Animeu-vos, aprofitem que estem aquí. Volia preguntar si teniu previst un tipus de difusió a col·lectius que puguin estar interessats. Se m'acudeix, jo he treballat a l'Ajuntament de Santa Coloma, doncs la gent que està de cara al públic, atenent als xinesos, que és una situació molt quotidiana, amb múltiples discussions, la mateixa pregunta, quin és el cognom i quin és el cognom, i el xinès no l'entén, que li està preguntant, aquestes situacions són habituals. Llavors, jo penso que seria molt bo que els col·lectius que puguin fer servir la guia realment sàpiguen que existeix. Llavors, per això pregunto si teniu previst algun tipus de difusió. A banda de la comunicació que es pugui fer des de l'àmbit acadèmic, nosaltres com a Direcció General el que sí que fem normalment, i també ho farem aquesta vegada, és donar a conèixer les eines i en aquest cas la guia als nostres, diguem-ne, a la nostra xarxa territorial, a les persones que estan treballant a tot Catalunya per afavorir l'ús de la llengua catalana. Els responsables dels centres de normalització lingüística,
tenen el contacte amb l'entorn local són els que després acostaran aquest coneixement treballat, preparat, que no sigui tan dens en alguns casos, per afavorir que aquesta transmissió del coneixement perquè la llengua catalana estigui ben tractada i també perquè la llengua xinesa estigui ben interpretada a lloc, a territori. I això, doncs, evidentment ho farem sobretot en aquells territoris on hi ha o una relació comercial important o una població xinesa important. En aquests moments on tenim més població xinesa és a Barcelona, hi ha, si no estic equivocada, gairebé 18.000 persones residents a Catalunya que són xineses, però després tenim, com han esmentat elles mateixes, una població molt important a Santa Coloma. Em sembla que gairebé un 8% de la població és xinesa, a l'Hospitalet també, a Badalona, i per tant aquestes són, diguem-ne, les nostres fonts principals o els nostres llocs principals per on farem caminar aquesta informació. També havíem pensat, però encara no ho hem articulat, de fer arribar aquesta informació als mitjans de comunicació xinesos que són aquí a Catalunya. I per tant, doncs, tenim molts punts d'informació per on fer córrer aquesta informació. I ara ho treballarem. A partir d'ara tenim l'eina i tenim també els instruments per poder-ho fer, els més tècnics, com des del Termcat o des de l'acadèmia, però després també ho farem més de divulgació. Aquesta és la finalitat per la qual hem fet, no l'han fet elles, la finalitat sí, però per la qual la Direcció General de Política Lingüística ha volgut acollir aquesta feina ben feta, com deia al començament, per després posar-la a la societat. Per tant, ara faríem un mal favor a tota la feina que s'ha fet, però sobretot a la llengua mateixa i als seus usuaris, si no poséssim aquesta informació al seu abast. Això és feina que aprenem nosaltres també com a Direcció General per fer-la córrer. Algun altre comentari? En cas com el d'avui van dirigits cap en aquesta direcció. Jo crec que l'important és saber que existeix, primer de tot, i després cada un dels que d'alguna manera interactuem en xinesos també podem acabar d'explicar-los que existeix aquesta eina. I si vosaltres heu detectat que hi ha un interès per part de la comunitat xinesa a Santa Coloma, doncs expliqueu-ho. Jo crec que, per exemple, empresaris que tenen establiments i que no saben com traduir allò que comentàveu al principi, doncs posar-hi una mica d'ordre, perquè si no al final acaben sortint el recull d'errors ortogràfics que fa l'Òscar Dalmau a Twitter, per exemple, que té una bona col·lecció. També treballem amb les associacions de persones xineses que s'agrupen per raons diferents i per tant també ho farem a través d'ells mateixos i a través de persones com en Francesc Canal, que el tenim allà a Magadet, però que a partir d'ara serà un dels principals divulgadors i està prenent la paraula. Ja us volia felicitar per la iniciativa i reconèixer que em sembla que és veritat que potser a Catalunya i a Espanya arribem una mica tard a la Xina, malgrat tot, i això està molt bé que intentem recuperar el temps perdut. A mi se m'acudia, ara com a proposta, parlant pel que estàveu dient, que potser també a les escoles estaria bé fer-ne un ús o fins i tot una adaptació infantil, potser, una versió en PowerPoint més, diguem, friendly per les criatures, no per les xineses, sinó per totes, perquè, potser encara tots aquests errors que vosaltres detecteu als mitjans de comunicació són molt fruit d'aquest desconeixement absolut, del qual el Sergi i 4 més són una mica una excepció. Per tant, jo crec que és una iniciativa excel·lent i a mi em vindrà com agua de mayo, ja que de fet marxo el mes de maig. Vull dir que seré un usuari directe i principal, però vaja, que considero que sí que estaria molt bé. Una de les coses que ens hem plantejat, per exemple, a la secció internacional de TV3, quan ens pregunten quina formació faríeu, a vegades ens ho pregunten, després potser no l'acaben fent, però idees de formació, de reciclatge i tal. Una de les idees era, fem curs de xinès, iniciació al xinès, iniciació a l'àrab, és a dir, intentem acostar-nos millor, en aquest cas, dues llengües que, continuem tenint un dèficit molt greu en el món periodístic, d'acostament a la llengua i a la cultura que representen, que són molt, molt importants. Felicitats un cop més, gràcies.
I tant. Nosaltres t'agrairíem enormement si ens poguessis donar feedback un cop comencis a... Vull dir que tot allò que detectis i així doncs estarem encantades de recollir-ho i ens agradarà molt que siguis usuari. A mi m'ha sorprès que també que traduïssiu el riu que sempre havíem anomenat Yangtze, de fet hi ha pel·lícules, el Yangtze en llames, no? Com a Changjiang, que és la fórmula xinesa. Això perquè, si puc preguntar, a quina conclusió heu arribat? Vols contestar tu? Ho dic perquè la Mireia és la que va fer el capítol... Nosaltres ens vam repartir els capítols, hi va haver una ponent per cada capítol i després la ponent defensava aquell capítol i després totes m'aixecàvem. Vull dir que hi ha una responsable de cada capítol, però realment cada capítol ha passat moltíssimes revisions. Doncs, en aquest cas, el capítol dels topònims va ser la Mireia l'encarregada de fer una primera proposta, per això crec que és bo també donar-li... No és una crítica, és curiositat, No, però està fonamentat, o sigui, està bé que ho preguntis. A més, és un exemple que ha portat cua, perquè el vam parlar en diverses reunions i al final era... Però com havíem quedat? Vull dir que nosaltres mateixes ens va costar arribar a una conclusió. Partíem de la idea de que volíem seguir una mica les recomanacions que fa el grup d'experts de les Nacions Unides pel que fa als topònims. I ells recomanen fer servir topònims estables i la tendència a fer-los servir en pinyim, per exemple, no traduir-los, com podria ser el cas de traduir-ho per Riu Groc, doncs desaconsellàvem d'alguna manera, no sé, que fos per unes finalitats específiques, no? Que volguéssim una novel·la, no? I que volem un recurs més, donar-li el significat, no? Llavors, entre Changjiang i Yangtze, el que vam veure és que Changjiang a la Xina es fa servir com a nom de tot el riu i Yangtze en realitat fa referència només a l'última part. I llavors, com que és el nom que promouen els xinesos, vam pensar doncs, que estaria bé que nosaltres també promoguéssim el nom que es promou des de la cartografia xinesa com a opció preferent, per dir-ho d'alguna manera. Tot i que l'opció de riu Yangtze, i a més em sembla que al final l'hem deixat a mi llatina, també l'acceptem. El que passa que davant del dubte, si els usuaris volen fer servir el Changjiang, doncs és l'opció que nosaltres... Ara et faré una mica d'advocat del diable, però aleshores què feu amb el món Chomolungma? Sí, que és l'Everest, no? Això és com anomenen els xinesos l'Everest. No ho he dit que era bé, perdona, però una cosa així, perquè és... Vols participar? No, a veure, la idea... Aquí també hi ha hagut molt de debat perquè, clar, hi ha alguns noms xinesos que en realitat són de llengües no sinítiques i com en aquest cas, que és ve del tibetà, sí. No? I de fet, dins del territori xinès hi ha diferents maneres d'anomenar el mateix, depenent de qui les anomena, no? I a més en el cas de l'Everest no és només xinès, territorialment, sinó també en aquest cas hauríem de veure potser si realment la forma Everest és la forma arrelada en català, doncs seria com el cas de Pequín, doncs que diem que és aquesta. Era una mica per burxar. Sí, no, però no és un debat que l'hem tingut per cada una de les paraules, o sigui, no ha estat... Fem tot en pinyin, que era la idea inicial, tot en pinyin i ja està, no. Després quan anàvem per cas, bueno, però aquest ja està molt arrelat, bueno, però aquest l'hem adaptat, però realment està tan arrelat com Shanghai, amics, hem dit que no està prou arrelat. Nanking, està prou arrelat o no? Haurien de fer un estudi acadèmic, primer definir què vol dir arrelat, fem una anàlisi de corpus i veure, clar, per cada una de les paraules, o sigui, com decidim que està prou arrelat o no? Vull dir, aquest ha estat el debat amb el Termcat, també. Bé, per nosaltres, per exemple, Nanking no estava al mateix nivell que Beijing, no? Nanking i Pequín no estaven al mateix nivell, perquè tampoc surten igual de freqüentment als mitjans de comunicació. I el mateix passa amb Shanghai, l'adaptació és una cosa relativament recent i fins i tot amb això amb el Termcat ens donava, crec jo, el suport de poder tirar enrere perquè realment no és una forma prou arrelada. I en definitiva, la forma Shanghai en pinyin és la que s'utilitza a tot el món. O sigui, si el món anglosaxó ha estat capaç de passar de Pequín amb K a Beijing i han fet, diguéssim, marxa enrere o no sé com li podríem dir, no? Per què no ho podem fer nosaltres? No? I dir-li a les coses com ho diuen a tot el món. Bé, forma part d'aquest debat que volíem ser el màxim de coherents, intentar sempre seguir el mateix criteri i hem vist que això no és possible perquè la llengua és viva, hi ha molts agents que intervenen però ho hem intentat en la mesura del possible. A partir d'ara intentem
fer-ho així perquè hi hagi el mínim d'excepcions possibles. Aquesta és una miqueta la conclusió general, crec que de la guia, no? Què? Sí? Sí. Pregunteu alguna cosa més? O... Sí, no, segur que sí. No? Sí, se sent més bé. Bueno, amb els noms propis he vist que en Taiwan heu ficat el guionet es fica amb el Chiang Kai-shek, però amb els topònims, per exemple, a Kaohsiung s'escriu com escriuen ells o escriu en pinyin? En els casos de Taiwan hem optat per respectar la manera que ells fan, la manera que ells ho escriuen. Okay. Sí? En el cas dels antropònims és evident, perquè cadascú es diu com vol a la Xina popular, no? Que deia I en el cas dels topònims optem també preferentment per la toponímia pròpia, però si es pot referir a algun lloc de Taiwan amb el pinyin tampoc ho consideraríem un error, sí? És a dir, que preferentment com ho fan servir ells, i si és necessari aclarir res, doncs en pinyin. Atès que a Taiwan han canviat de criteri recentment i des del 2009 accepten la transcripció en pinyin, la transcripció en pinyin passa a ser oficial i et trobes un batibull de formes que coexisteixen, i també el pinyin. Em sembla que per Chongli he vist 4, em sembla. Sí. Per tant, com que ells tampoc no són gaire coherents, doncs des d'aquí podem intentar ser-ho, no? I potser acabaran fent-ho bé ells. I l'última. Una observació. Ai, que he trobat una errada. Una observació. Vosaltres al capítol 4 teniu l'encert, el capítol 4 parla de la pronunciació del xinès estàndard. Llavors teniu la gentilesa, diríem, de fer dos nivells. Un de parlar la pronunciació a nivell general, pel públic en general, i un altre ja més especialitzat per lingüistes. Però aquí hi ha el tema de la pronunciació del pinyin, i el que trobo a faltar és el desconeixement que tenim de les equivalències de sons, de grafia i so, que de vegades et porta, que si no ho saps, a pronunciar paraules en pinyin d'una manera que no es correspon amb el so. I és com si, no sé, termes francesos de la CH la féssim com una X castellana, oi? O no sé, o en alemany doncs una W no la pronunciéssim V, sinó d'una altra manera. Esclar, aleshores això s'ha de saber, perquè, per exemple, avui dia, no sé, el nom Richard o Richard o Richard, de fet, de les tres llengües, alemany, anglès o francès, s'escriu de la mateixa manera però es pronuncia de manera diferent. I un que és locutor o periodista, i això ho ha de saber. Si és un bon locutor, ha de saber que la CH aquesta té valors diferents o la R es pronuncia diferent sobre les llengües. Però aleshores, què passa? Que tenim transcripcions en pinyin i després la gent ho pronuncia a la catalana, perquè no sap els equivalents. Aquí en parleu i està molt bé, que hi sigui. Però jo penso que això s'hauria de divulgar, no sé, potser de vosaltres mitjans d'una altra manera, perquè és que si no es perd la relació de grafia pinyin i la pronunciació que correspon, no? Totalment d'acord. Saps que si és italià saps que es diu Firenze, no? Tot i que hi ha el terme català Florència, però ho sabem, no? O que els italians diuen Barcelona i sabem que hi ha la Che. Tot això se sap perquè són llengües pròximes, però en el cas de pinyin hi ha un desconeixement molt gran. A veure, diríem que d'acord amb l'observació, però tampoc pretenem que la gent pronunciï el xinès com ho faríem nosaltres o com ho farien els xinesos. Només que no el destrossin, ja diguem, ja ens conformem amb això. És a dir, si l'emperador Qing es diu Qing, doncs només que n'hi diguin Qing i no King, nosaltres amb això ja fem. Sí, és a dir, amb no destrossar-lo és suficient. Sí, la perfecció i els tons ja sí que aquí ja no pretenem que ningú posi els tons en lloc. Sí, és a dir, tenim unes aspiracions realistes també del públic en el context en què estem. Sí? És igual que en alemany tothom sap que, no? Com es diu l'actor? Schwarzenegger, ningú li diu així. Aquí n'hi diem Schwarzenegger de tota la vida i no pretenem que ningú n'hi digui de cap altra manera. No? Però jo crec que en aquest sentit està molt bé el que han fet, amb aquests interactius dels sons enregistrats, que t'aclareix aquesta mena de dubtes. No? Jo em feia sempre el BDG, el bodega, pataca, no? O sigui que la BDG és l'equivalent al nostre PTK, no? I després el que per ells és PTK són explosives, que li deia, no? Sonen com explosives.
Però clar, són coses que o les saps o no les saps, i amb això sí que crec que no s'hi pot fer més. I al revés, està molt bé el poder clicar i tens això. Per cert, també ho tens al Google. Quan fas un Google Translate, moltes vegades també pots saber com són les coses. Bé, gràcies, Saber, i gràcies per la resposta. Jo crec que podem felicitar-nos per haver fet aquesta obra col·lectiva. Evidentment, felicitar d'entrada i primordialment a tot l'equip que hi heu treballat per haver fet tota aquesta feina de consens, amb mètode, però a més amb la capacitat de poder-la oferir de manera flexible i oberta, que és el que necessitem els que després han d'utilitzar la llengua, amb la finalitat última d'afavorir l'ús de la llengua catalana amb el màxim de respecte per a la llengua xinesa, amb els referents d'on provenen i dels quals volem parlar. Jo crec que això és el que avui oferim per utilitzar-la, oberta, com vosaltres dèieu, per rebre les millores o les ampliacions, i nosaltres també prenem la capacitat que puguem tenir des de l'administració, des del govern, per donar-vos suport i continuar aquesta feina que en definitiva afavoreix finalment la comunicació i la llengua catalana. Gràcies per haver-hi col·laborat, felicitats als que sou aquí i als que us hagin ajudat i als de l'entorn, que segur que ha estat complex, i esperem que sigui útil per tot aquell núvol de destinataris que vosaltres heu dibuixat. Gràcies a tothom i gràcies per assistir.